Hola, molt bones. Avui hem vingut fins a la comarca de les Garrigues, concretament a les Borges Blanques, per fer un cim de 594 metres que es diu el cim dels Bessons. Són dos cims, pràcticament un al costat de l'altre, i que, òbviament, com el seu nom indica, són bessons. Ens trobem en un d'ells on està el vèrtex geodèsic d'aquest cim, que és un dels cims essencials de la Federació d'Entitats Excursionistes de Catalunya. Podem veure al voltant que avui hem vingut amb un molt mal dia, estem a finals de desembre i tenim moltíssima boira. Els de l'Empordà no hi estem tan acostumats, però això forma part de la bellesa, sens dubte, també d'aquesta terra. Les Borges Blanques, Cervià de les Garrigues, Juneda, pobles preciosos. Des d'aquí dalt es pot veure una vista en el seu moment, quan no hi ha boira, magnífica de tota la plana de Lleida i també de fins al Pirineu. El que veiem avui és un mar de boira amb aquesta depressió de l'Ebre, que sens dubte és un dels temes també importants quan veniu cap a aquesta zona. La ruta és maca, la ruta és bonica, està ple de vinyes, òbviament d'oliveres també amb aquesta terra, i podeu disfrutar-la de valent. Això sí, si us agrada veure el paisatge, millor que vingueu un dia sense boira. El cim dels Bessons, a les Garrigues.